Tu hi toques? Jo hi toco. Em dic Alicia, tinc 25 anys i vaig a l'Estudi Musical 143. La música m'ha acompanyat tota la vida. Des de ben petita, quan la meva mare estava embarassada de mi, ja em posaven música per escoltar. Després, quan estava a la primària, anava a una escola de música. Durant l'ESO i el batxillerat vaig anar al conservatori professional. I quan vaig decidir estudiar la carrera d'informàtica, també vaig voler estudiar el grau superior de música, una especialitat d'interpretació. Actualment, que ja fa uns anys que em dedico a la seguretat de la informació, estic treballant també com a professora de piano. No us enganyaré que hi ha hagut moltes vegades que m'ha fet mandra estudiar piano o que he estat molts dies sense estudiar, però no m'imagino deixar el piano i espero que quan tingui 40, 50, 60 anys també el segueixi tocant. A continuació interpretaré un estudi de Rachmaninov. Espero que us agradi.